Atenció, pregunta. Què sabeu de les Illes Fèroe? Sabeu posar-les al mapa? Sabeu com són? I sobretot, i el que hem vingut a fer aquí al restaurant Mu, sabeu què mengen? Doncs tot això ho descobrirem en una nit molt especial amb els xefs Joan Roca i Liam Sorensen i Turisme de les Illes Fèroe, un destí connectat en vol directe amb Barcelona. Moltíssimes felicitats, endarrerides, però gràcies, des de Barcelona Televisió et felicitem moltíssim. I avui ens trobem aquí en aquesta trobada amb les Illes Fèroe. Jo he hagut de mirar ben bé on, a està, veure, això? On està això, què estem parlant, sí, Dinamarca, en fi, que són unes illes que potser són molt desconegudes i avui ens les ensenyareu a través de la cuina, que és una cosa que bueno, l'abordeu. Sí, no? Bueno, el que, exacte, el que sabem fer és cuinar i en aquest cas cuinarem productes d'allà, productes de Fèroe. És un territori proper també perquè gairebé tot el bacallà que hem menjat sempre a Catalunya ha vingut sempre d'allà. El que passa és que el posàvem als mars del nord i no sabíem ben bé on. Bueno, hi ha un molt bon amic que és molt bon cuiner allà, el Leif, que em va demanar doncs, de poder venir a Barcelona, explicar els seus productes, explicar la seva cuina, que no només hi ha bacallà, que hi ha uns escamarlans boníssims que els hem portat per cuinar-los avui, un halibut fantàstic que el podem provar avui, que l'hem cuinat per aquest vespre. It's fantastic to be allowed to be with Joan Roca in the kitchen. That's the first thing. Yeah, we will try to show you a little about the Fèroe products, how fantastic they are. So that's the reason, and we will show them some about the fresh bacalao. And I make some starters with dried and the skin of bacalao, also dry. Dried bacalao with the butter, and so we keep it simple. Simple but natural. Yes, we let the product talks. Someone is talking here. I don't know. Is this is decoration or is that thing that you talk about the cod fish? Yeah, this is how I present the first dish. It's bone of bacalao, and we have dried skin and dried fish, which with rice, and then we dry it and fry it, so it gets puffy. Una preparació d'aquests productes amb simbiosi també o...? Sí, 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 sí. Els fem amb cuina nostra, és a dir, fixa't, l'escamarlà, el curem a la taula mateix, davant del client, amb un vapor d'una amontillada, d'un jerez. Hem articulat un plat, que hi ha unes pedres molt calentes a la base, i sobre hi ha una petita retxa, i tirarem el vi perquè el vapor que desprengui s'enganxin a la carn i perfumin l'escamarlà, i el vapor, i el calor del vapor que desprèn, doncs el cogui. Com si fos un volcà, sí. Terra volcà. No? Sí. Gairebé. Sí, la màgia d'aquesta tècnica és que quan tu estàs a taula i perceps l'aroma del jerez és extraordinari. El producto, el bacalao, sí que me sonaba, pero hay tanto por descubrir, ¿verdad? No sé si hay mucho turista de nuestro país. Tenemos, pero no tenemos suficiente. Queremos contar del pescado, o de la materia prima, pero también del turismo. Empezó el año pasado, en los meses de verano, y ahora, al principio de junio, va a empezar otra vez. Sí. ¿Qué nos estamos perdiendo de las islas? ¿O es que no la conocemos? Hay muchas cosas. La mayoría de la gente dice que es la naturaleza, el aire fresco, y la gente, y la cultura y, bueno, un montón de cosas que se puede hacer. Tenéis ahí cosas que a nosotros nos sorprenden mucho. Y creo que hay un banco de bacalao que quieren declarar patrimonio de la humanidad. Sí, es muy, muy especial. Es un banco que no se puede cazar el pescado ahí ahora. Uh-huh. O sea, que solo se lo cace una vez al año. Me han dicho que es un bacalao especial, que tiene una aleta más. Sí, que tiene. Y solo se puede probar esto al venir a Fèroe. Y solo se sirve esto en un restaurante 3 días al año. O sea que tenemos muchísimas cosas de ver. Se puede bucear, se puede pescar, se puede ver aves, se puede tomar fotografías, se puede comer bien, se puede hacer muchísimas cosas. Cuando me aceptáis. Cuanto antes, estás invitado ya.